Per què hem guanyat? És el llibre que es va presentar aquest dissabte a l'Ajuntament d'Olot, escrit per Francesc Marc Calvaro, un dietari personal on el periodista reflexiona sobre el procés independentista i revela informacions fins ara inèdites, imprescindibles per entendre per què les eleccions del 27 de setembre van ser un èxit per a les forces sobiranistes. Un triomf electoral no exempt d'embolics, incerteses i dificultats que, en alguns moments, va semblar improbable. La part principal del volum, titulada Per dins, és un dietari que abraça el període que va de les eleccions municipals del 24 de maig del 2015 a les eleccions del 27 de setembre del mateix any. La segona part del llibre està integrada pels articles periodístics que ha publicat al llarg d'aquests 127 dies a La Vanguardia i a Serra d'Or, i que només són una petita mostra de totes les informacions recol·lectades.